Europa no té cap empresa en el top 20 mundial. I de fet, hem d'anar fins a la posició 25 per trobar la primera firma europea. Això no pot ser. Necessitem companyies que puguin competir amb gegants com Google, Huawei, Apple o Microsoft. La Comissió Europea té plans de crear el 28è règim fiscal i així ajudar les grans empreses a créixer a tot el territori de la Unió, creant gegants europeus. Això és una solució necessària que el continent demana a crits. La petita i mitjana empresa és el principal motor de l'economia europea. Això és bo perquè ens permet gaudir d'una economia resilient capaç d'aguantar grans crisis econòmiques. Però a la vegada també necessitem grans corporacions que paguin impostos a la Unió Europea i que ens permetin seguir invertint en l'estat del benestar del qual tots ens podem beneficiar, amb la mirada centrada en el ciutadà i una major redistribució. Necessitem regles fiscals justes, però que a la vegada deixin espai a les empreses per innovar i per créixer. Però no podem fer-ho deixant enrere els treballadors exposats a retallades de drets laborals. Necessitem protegir els nostres treballadors que fan que les empreses creixin i aconsegueixin l'èxit. Necessitem un pacte ambiciós que protegeixi el treballador i el medi ambient i a la vegada ajudi a les empreses a créixer de manera sostenible per acabar construint una Europa digna de seure a la taula dels grans. Una Europa de la qual tothom n'estigui orgullós.